77.000 viatgers és el nombre d'usuaris que ha tingut l'AVE Barcelona-Madrid, Madrid-Barcelona, des de la seva posada en marxa, ara fa, recordem, una setmana. Renfe i Adif han fet un balanç positiu dels 7 primers dies i han establert quin és el perfil d'usuari de l'alta velocitat. Els que viatgen per negocis, els que ho fan per temes familiars o d'oci i també els viatgers ocasionals. A més, els operadors de Renfe i Adif han dit que l'AVE és ràpid, és fiable, puntual i segur. Així mateix, l'AVE Madrid-Barcelona aprova, segons els usuaris, amb una nota de notable. Ràpid, fiable, puntual, segur. Així és l'AVE Barcelona-Madrid, segons els operadors Renfe i Adif. Després de la primera setmana en funcionament, el número de passatgers s'ha incrementat gairebé un 50% respecte al mateix període de l'any passat. L'ocupació mitjana dels combois ha estat del 60%. Els que han utilitzat el nou servei d'alta velocitat valoren sobretot la rapidesa i la comoditat. Pel que fa a les infraestructures, destaca sobretot la manca d'incidències. Això ha permès que la puntualitat sigui pràcticament del 100%. Només la mort d'una viatgera i el robatori de cable de coure en 3 ocasions han provocat algun retard. Son incidentes muy puntuales, son efectivamente propios de actos vandálicos, en concreto del robo de unos cables que incidieron en la señalización. Tuvieron una consecuencia que fue dos retrasos de 19 minutos y bueno, no fue más allá la cosa. Així doncs, l'AVE Barcelona-Madrid obté un notable alt per a les més de 77.000 persones que l'han fet servir, que li han donat un 8 amb 10. Per cert, que avui és un dia de rècords històrics, concretament 2, de l'euro i pel petroli. Pel que fa a l'euro, avui es cotitza per sobre d'1,5 $ i es troba aquest més fort que mai davant de la moneda nord-americana. La causa principal podria ser la bona perspectiva de l'economia europea per la millora de la confiança dels empresaris alemanys i l'ombra de la recessió econòmica dels Estats Units d'Amèrica. D'altra banda, el que no para de pujar és el barril de petroli de Brent, el de referència a Europa, que ha superat els $100. Els rumors apunten que aquest podria, l'augment del preu, continuar a l'alça. L'euro i el preu del barril de Brent continuen la seva carrera imparable a l'alça. Avui han assolit 2 nous màxims històrics. Aquest matí l'euro es canviava per sobre el $1,5 i ha influït d'una banda les bones perspectives de l'economia europea per la millora de la confiança dels empresaris alemanys. De l'altra, l'ombra de la recessió econòmica als Estats Units. Aquesta ha sumat un nou capítol al fer-se públic que els consumidors perden confiança al ritme que el preu de la vivenda es continua devaluant. El que no para de pujar, però, és el preu del petroli. El barril de Brent, que marca la referència a Europa, ha viscut un ascens paral·lel a l'euro i ja ha superat la barrera psicològica dels $100, el valor màxim assolit fins ara. Darrere aquest repunt hi ha el temor que els països exportadors de petroli decideixin no augmentar la producció. Això podria augmentar més el preu. Canviem de tema, un total d'11 localitats catalanes comptaran amb nous punts d'atenció turística gràcies a la col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, l'Associació d'Ens Locals de la Xarxa de Catalunya i el Ministeri d'Indústria, Turisme i Comerç. Els centres s'anomenaran CATs i estaran relacionats amb algun element significatiu de la cultura catalana amb l'objectiu, entre d'altres, de fomentar el patrimoni local i el patrimoni nacional. El primer model pilot se situarà al terme municipal de Teià, al Maresme, es dedicarà al període en què els romans estaven establerts a Catalunya. L'objectiu d'aquesta iniciativa és oferir informació turística de la zona i difondre així diversos episodis de la història de Catalunya. Aquests centres d'atenció turística són fruit de la col·laboració entre la Generalitat, l'Associació d'Ens Locals de la Xarxa de Catalunya i el Ministeri d'Indústria, Turisme i Comerç, i es basen en la importància del patrimoni local. Insisteixo, patrimoni de tot tipus, natural, perquè això pot servir per explicar un determinat parc natural, de tipus històric, amb fets i personatges, o de tipus mític, llegendari, o de cultura popular, que seria el cas de les festes populars. A Teià es troba el primer model pilot, centrat en la romanització a Catalunya. Altres temàtiques previstes són la Patum de Berga, el Tractat dels Pirineus a Puigcerdà o la cruïlla cultural de la Catalunya jueva, islàmica i cristiana a Tortosa. L'Ajuntament de Viladecavalls i Canal Català Vallès han arribat a un acord de col·laboració mitjançant el qual el consistori tindrà una major presència al canal a través de la seva participació als espais setmanal Ajuntament de Viladecavalls informa i mensual fil directe amb l'alcalde. D'aquesta manera, l'Ajuntament pretén fer arribar als espectadors televisius de la comarca del Vallès Occidental les seves activitats, així com els diferents projectes i actualitat del municipi. L'acord s'emmarca dins la línia de treball de Canal Català Vallès
de fer arribar als espectadors de la comarca la informació local i de proximitat dels diferents municipis del Vallès Occidental. Cultura. Aquest divendres, Salvador Brutons i Soler serà guardonat amb el Premi Nacional Agustí Borgunyó, concedit per Sabadell Més Música. En una entrevista concedida a Canal Català Vallès, Josep Vinaròs, president de Sabadell Més Música, ha dit que el compositor i director ha estat distingit per la seva trajectòria en la creació, direcció i promoció de la música simfònica i de lliure format cobla. I és que Brutons compta amb una llarga trajectòria com a director de cobla i compositor per aquest combinat instrumental. El músic també destaca per la important tasca de divulgació de compositors catalans com Joaquim Serra i compta amb una reconeguda obra com a compositor de música de concert. Fins i tot algunes de les seves composicions s'han estrenat als Estats Units d'Amèrica. El lliurament del premi es farà el pròxim divendres, dia 29 de febrer, en el marc d'un sopar a un conegut hotel de Sabadell a partir de 2:15 de la nit. Brutons rebrà el 5è guardó que entrega Sabadell Més Música. Fins al moment ja l'han merescut el Foment de la Sardana de Banyoles, el director i compositor Joan Lluís Moraleda, el compositor Manuel Oltra i la Fundació Orfeó Català Palau de la Música Catalana. I tal com dèiem, en Josep Vinaròs, president de Sabadell Més Música, ha concedit una entrevista a Canal Català Vallès on ha expressat la seva satisfacció per tenir un guardonat de la categoria de Brutons. Vinaròs ha destacat l'obra del músic i compositor per la seva gran aportació a la cobla i la difusió i promoció de la música simfònica i de lliure format per cobla. Tothom sap el que el Salvador Brutons ha fet per aquest tipus de música nostra. No solament que ell és un director i compositor que ha fet moltíssima música simfònica, sinó que quan entra en el món aquest de la cobla, com que ell és un bon compositor, doncs no falla. Sigui l'instrument que sigui la formació que sigui, un bon compositor només pot escriure bé. En Salvador Brutons, el que a Sabadell el coneixem molt perquè ha estat director titular de l'Orquestra Simfònica del Vallès, doncs és un gran músic com a compositor, com a director. Ell sempre fa molta recerca, sempre busca música per anar sempre una mica més enllà. I en el tram final dels nostres serveis informatius és el moment de recordar la notícia amb la qual començàvem. I és que el jutge de Rubí ha decretat presó provisional per un dels 6 detinguts presumptament implicats en la mort del jove veneçolà de 16 anys dissabte a la nit a Rubí en una baralla multitudinària. L'acusat, a qui el jutge considera l'autor material del crim, és un noi de 20 anys, d'origen dominicà, que ha declarat davant la policia fins a altes hores de la matinada. La resta de detinguts, 3 han quedat en llibertat en càrrecs i els 2 menors es troben a disposició en aquests moments de la Fiscalia. De moment no s'ha pogut celebrar l'enterrament del jove per un ordre judicial. Aquesta, lamentablement, era la notícia més destacada de l'informatiu aquest dimecres, 27 de febrer 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixaven, entre d'altres, els següents titulars. La candidata del PSC per Barcelona, Carme Chacón, s'ha apropat aquest matí a Sant Cugat del Vallès per visitar el centre d'alt rendiment. Chacón ha reafirmat el compromís dels socialistes en desplegar una llei orgànica contra la violència de gènere amb una implicació més ferma per part de les administracions. La cap de llista del PSC ha donat el seu suport al centre del rendiment i ha declarat que el treball en equip és fonamental per relativitzar victòries i derrotes. Salvador Brutons i Soler serà guardonat el proper 29 de febrer amb el Premi Nacional Agustí Borgunyó, concedit per Sabadell Més Música. Josep Vinaròs, president de Sabadell Més Música, ha concedit una entrevista a Canal Català Vallès on ha destacat l'obra del músic i compositor per la seva gran aportació a la cobla i la difusió i promoció de la música simfònica. Renfe i Adif han fet un balanç positiu dels 7 primers dies de funcionament de l'AVE Madrid-Barcelona. Pel que fa a les infraestructures, destaca sobretot la manca d'incidències. Això ha permès que la puntualitat tingui pràcticament el 100%. Durant aquesta primera setmana, en total l'han utilitzat 77.000 viatgers, una dada, segons Renfe, molt positiva. I amb els titulars nosaltres acabem. Recordin, demà tenen una cita obligada aquí a Canal Català Vallès. Serveis informatius, com sempre, a 2:15 del vespre. Molt bona nit i fins demà.